Bé, ens acompanyen l'Eli i l'Alba, que són membres d'aquest grup que organitzen la Riarada, una mena de festa major temàtica dins la festa major de de Mar, i ens explicaran doncs, una miqueta en què consisteix i, i de què va doncs, a, a aquest tema de la Riarada. Explica'ns això, doncs, com sorgeix, de què va... Doncs la Riarada és un conjunt d'entitats que aquest, aquest any ens hem estat reunint ja fa molts mesos per fer més rica i més àmplia i més participativa la festa major del, del nostre poble. Eh, vam estar parlant ja l'any passat amb Festa del Burro, eh, vam tenir la idea no?, aquesta d'ajuntar-nos perquè pensàvem que les dues tan reivindicatives com Festa del Burro eh, feien concerts i, i diferents actes que s'assemblaven molt i i la idea s'ha materialitzat aquest any juntament amb altres entitats del del poble. Eh, la riarada del que pretén és una festa més inclusiva i molt més participativa. Creiem que que la gent del poble podria participar d'una manera eh més àmplia aquest any, per tant, doncs, doncs això. Una cosa més, vols afegir no, està bé. No. Uh, heu dividit les, uh, Vilassar en tres zones, no? Sí. Precisament uh, seguint les rieres que existeixen a, a Vilassar. Explica'ns, doncs, això, no? De què va, de la temàtica... Val, o sigui, hem dividit el poble en tres sectors i estan dividits justament per les rieres. Llavors, el primer sector seria el sector que va des d'una de mica al Pla de la Vallà fins a la Riera d'en Cintet i aquest sector és, uh, comprèn l'ofici de pescadors contrabandistes. O sigui, aquests, uh, cada sector té un ofici tradicional de la vila. Llavors, uh, els oficis tradicionals que hem volgut recuperar són els pescadors contrabandistes, els mestres d'aixa que són els que restauraven els, els vaixells, i després tenim els pagesos. I llavors, uh, això, el que us deia, el, el primer sector és aquest d'aquí, el de pescadors contrabandistes, el del mig, que seria de Riera en Cintet a Riera de Cabrils, que és la que estem ara, doncs són els mestres d'aixa corders, i l'últim sector és el que va, diguem, marcat de la flor, doncs seria els pagesos. I cada sector té un color. Els pescadors contrabandistes tenim el color blau i el símbol del peix, els corders tenim el color taronja i després un nus, i els pagesos el color verd i una forca. No és gratuït que ens trobem a la Riera de Cabrils, que és la Riera dels Corders, que és on estrenaven mm -hmm. les cordes no, perquè s'utilitzaven després en els vaixells. Eh, mm -hmm. tot això no, no us ho heu inventat, suposo. Tot això té un, un rigor històric, us heu documentat, us heu, us heu informat no, per, per, per planificar una miqueta per, per programar això? Eh, sí, són els oficis que hi havia aquí a la vila al segle XVIII i les zones comprenen on s'ubicaven aquests oficis a, en aquella època. Si no tinc malentès, us han col·laborat el Centre d'Estudis Vilassarencs i l'Historiador Lixi Serrano en tot aquest tema doncs, de documentació, no? Correcte, sí, tant amb nosaltres com a la pàgina web que tenim, que després ja en farem referència, allà està explicat tots els oficis, el que feien, el que no i quina època era. Per tant, no només és una festa eh, que aboca per la festa, sinó també doncs, per, per aprofitar la festa per potser fer una mica de pedagogia i explicar una miqueta la història, és així? Exacte, volem recuperar tot això, que la gent ho sàpiga, que la gent ho recordi, no? la gent gran eh, ja ho sap, però recordar-ho i sobretot els més menuts doncs, que sàpiguen el, el rigor històric que tenia aquesta vila abans. Entrem al detall, per què els colors, què teniu pensat, què es muntarà, en què consistirà? Bé, llavors la nostra idea és una mica que cada sector competeixi entre ells, eh, llavors el sector que, que sigui el guanyador tindrà l'honor de penjar la seva banderola a l'Ajuntament. I Llavors, doncs, per guanyar doncs, hi ha diferents maneres. Explica'ns a veure una miqueta com, com competiran un sector amb l'altre. D'acord, hi ha tres maneres. Nosaltres hem establert un sistema de puntuació i hi ha tres maneres de sumar punts cada, cada sector. La primera manera és que nosaltres posarem a la venda uns mocadors que es repartiran en diferents comerços i actes de, de Vilassar. Es podrà comprar el mocador. Un una manera de sumar punts és anar amb el mocador o amb una peça del color de que, del sector al que pertanys a tots els actes de festa major tant els que fem com a Riarada en si com els que organitza l'Ajuntament. La, a, a cada acte el color que més, es, que més representació tingui doncs sumarà uns, una sèrie de punts. Eh, L'altra manera és guarnir balcons i carrers, és a dir, si a mi, jo sóc gent pagesa, penjaré una tela de color verd, tela, pantalons, calçotets, el que tothom vulgui, penjar-ho al balcó o engalant els carrers amb aquest, amb aquest color. I l'última manera és via Instagram, hem fet una conta d'Instagram, que és la riarada barra baixa BDM. El primer que s'ha de fer és seguir aquesta compte d'Instagram i durant tots els actes de festa major penjar fotografies amb el hashtag de cada sector. Cada sector té, en té un, els pescadors contrabandistes és pescadors BDM15, Mestres d'Aixa és Mestres d'Aixa BDM 15 i la gent pagesa és Pagesos BDM 15. És a dir, durant tots els actes de festa major es pot penjar la, la foto que més, la foto que vulguin a l'Instagram i etiquetar-lo amb un d'aquests hashtags. Tot anirà sumant punts i al final de la festa major el col·lectiu, el sector que hagi sumat més punts, doncs es penjarà la banderola al, al balcó de l'Ajuntament perquè tot el poble sàpiga quin és el sector més fort aquest any es penjarà a la banderola aquest any? Durant quant de temps es penjarà durant la festa major de l'any que ve? Com va això? De la... Es penjarà durant la festa major de l'any que ve. Paral·lelismes entre la festa dels pirates de Premià o la festa dels blaus i els blancs de Granollers, hi ha algú que us agrada que hi hagi paral·lelismes? És completament diferent? O... No? Ens ho plantejàvem, ens plantejàvem un fil conductor, una temàtica, una ambientació que pogués perdurar al llarg dels anys, és a dir, no serà només aquest any, sinó pretenem emmirallant-nos doncs, en aquest tipus de festes que porten molts anys i la població veiem que està molt implicada. No? Llavors, és, és bàsicament el nostre objectiu principal. Recordem que no és una festa major alternativa, no és una altra festa major, sinó que és una festa major dins de la que organitza l'Ajuntament i també l'Ajuntament recolza perquè té aquesta iniciativa. Anem una miqueta en el programa, amb les activitats, amb les festes. Expliqueu-nos més o menys de quin dia, quin dia, on, què... Doncs les festes comencen el dia 19 i acabaran el 25, eh, així els dies forts, diguem, de, de festa major són divendres, que ho farem al Pere Sala. Eh, uh, llavors aquí fem, bueno, hi ha la penjada de l'asa, llavors després anem a... Bueno, fan el pregó de festa major, llavors anem al Pere Sala, llavors hi ha concerts, eh, uh, dic una mica que hi ha bueno, Miquel del Roig, uh, Auxili, que és un grup valencià, i després un PD que és un punxadisc. I llavors, eh, el dissabte també és un dia d'aquests forts, que tenim activitats per infants, i llavors per la tarda hi ha el, bueno, el tasques i s'ajunta amb els concerts, que també són eh, amb el que tocava el, el gorroban, veïnat i rumba al bar. I després hi ha un PD i seguidament... Eh, el dia així un altre cop més fort d'on seria Sant Joan, bé, la rebella de Sant Joan heu preparat material publicitari heu, per donar-ho a conèixer? Quines són les campanyes que esteu preparant? A través de quins mitjans? Nosaltres ara el que estem fent és anar a tots els centres educatius del poble a fer les xerrades per presentar la temàtica a tots els alumnes. Heu fet també, heu, perquè repartireu, no? teniu pàgina web, teniu com, com, en quins mitjans o la gent que vulgui conèixer més sobre la festa, com, com ho pot fer? -ho? Doncs la, hem fet unes octavetes i uns mapes que abans us ha ensenyat la, la meva companya. Aquestes octavetes estaran juntament amb els mocadors i, i els mapes a diferents comerços de, de Vilassar a partir ja de la setmana que ve. A, uh, a part tenim pàgina web la i també estem al Facebook, a Instagram també, us ho he dit abans, al Facebook la Riarada. Doncs molt bé, moltes gràcies i uh, molta sort i animem a la gent doncs, que s'assumin en aquesta nova iniciativa. Moltes gràcies. Okay.